Són de Margalida Capellà, professora de Dret Internacional Públic i directora de la Clínica Jurídica, que és un programa de pràctiques externes que se fa a distintes entitats socials. Som a una entitat social que se diu Fundació Montición Solidària, que reparteix aliments a persones que estan en col·lectius vulnerables o en risc d'exclusió social a Palma. En les clíniques jurídiques se presta un servei a la comunitat mitjançant la informació jurídica que presten els estudiants de dret dins d'entitats socials. Les clíniques jurídiques de la Universitat de Illes Balears són tres i una d'elles és la Fundació Montición Solidària. Actualment tenim alumnes en tres entitats i feim aquestes pràctiques des de fa 10 anys. Soc una Sílvia, estic a quart de Dret IADE i vaig conèixer de les pràctiques de clínica jurídica per un missatge que vaig rebre per Vuit Digital. La veritat és que el que més m'agrada d'aquesta experiència és que puc conèixer la cara més humana del dret i tractar directament amb les persones. Ho recomano a tothom que estigui fent dret, ADE. Crec que és molt útil, no només perquè tenim una experiència directa amb la persona, podem fer les preguntes que vulguem, i a més estem molt bé assessorats, perquè normalment venen dos advocats d'ofici i a més tenim un advocat fix. I això ens ajuda a conèixer molt més el món del dret. I la veritat és que va molt bé aquest servei perquè les persones que venen a cercar-nos són persones que tenen pocs recursos i sempre ens agraeixen molt la nostra funció. Normalment veiem molt d'estrangeria i això és una assignatura que a la carrera no hem vist res. I aquí cada dia ven casos d'estrangeria. I a més també hi ha moltes persones que desgraciadament venen per casos de violència de gènere. I per tant poden tocar un poc totes les branques del dret. Fer que més persones s'animin a fer de voluntariat i així que podem ajudar a tothom.